Hem tingut diverses propostes de diversos bancs per començar, vol dir, totes són inassumibles quasi per l'Ajuntament, per pagar cada mes 1.000 i escaig d'euros, o 900, o 800 i altres coses així, i aquesta que tenim de proposta potser és la que se diu més al poble, que és posar un caixer i cada persona que vagi a treure diners allí doncs pagarà una comissió. És que fa falta. Ja no per solament pel poble, fa falta per la gent que puja, que han d'anar a Prades, han d'anar a les Borges a buscar diners. Mira, ens podem quedar a dinar. Ostres, no porto prou gusèndic. Aquí és el problema. Per nosaltres, doncs, bueno, t'has d'adaptar, has de tindre un datàfon, clar, has de tindre, pagues unes quotes més altes, perquè tothom, major, la gent jove, sobretot, te paga amb targeta. Problemes, moltes vegades, molts estrangers, que tenim aquí pel tema de l'escalada, que si no saben que aquí no hi ha caixer, a vegades haver de fiar-los i no els deixarà sense sopar. Que com a mínim hi hagi un caixer per gent que puja i per gent d'aquí dalt. Cada vegada el món rural i els pobles estem quedant més indefensos amb la nova era que estem vivint. Facilitar, no?, les coses, perquè de gent n'hi ha. I de gent a l'hivern mateix aquí n'hi ha molta. Hi ha molta gent i molts estrangers. I el problema és més també per la gent gran. Tenim molta gent gran, que les entitats bancàries haurien de pensar en aquesta gent.